consulta electrònica, val? I per tant això intentarem que estigui, implantat abans d'acabar aquest any, per tant abans de 2 mesos. Això és una consulta electrònica que entra via web a l'Ajuntament de Sitges, per tant això, aquesta consulta ja entra dins de tot el circuit i per tant s'ha de generar aquesta, aquesta intercomunicació i sinergia perquè el ciutadà a priori amb molta rapidesa i celeritat pugui tenir una resposta a la seva consulta, traduït pels serveis que decidim. En principi doncs, l'Oficina d'Atenció Ciutadana tindrà un paper important també, i afegir, relacionat amb aquesta eina de l'ETRAM, afegir també que dins d'aquest canvi, que també l'equip directiu i la capa directiva, per això de la transcendència i l'importància que l'Ajuntament de Sitges també en el seu dia, i segur que ho vaig defensar, doncs, incorporés persones amb perfils importants en matèria d'organització interna, de recursos humans, d'administració electrònica també, doncs és important també en aquest canvi de cultura organitzativa, i tindrà un paper important a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, la pròpia UAC. Per tant, dins de tot aquest, d'aquesta inversió important que ja vam anunciar, de 825.000 euros del pla d'inversions, doncs també és important aquesta modernització de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i que estigui constantment i contínuament entrelligada amb aquestes noves eines tecnològiques que anem presentant i que presentarem en el futur. Només era aquest.